Sempre dus la càmera a sobre? Sempre duc la càmera a sobre, sí. Bàsicament és com mai saps quan... Perquè hi ha moltes vegades que no l'he portat a sobre i veig alguna cosa i és com... On és la càmera ara? Perquè això és com una foto perfecta. Com et vas convertir en fotògraf de la nit? Va ser casualitat. Jo vaig començar doncs, fent de DJ a petits locals d'aquí de Gràcia a Barcelona i jo en aquell moment feia fotos i les posava al meu blog i doncs, a poc vaig veure que a mi m'agradava, que a la gent pels comentaris que posaven els agradaven i va ser com intentar retratar-ho i ensenyar-ho, sense cap propòsit més que perquè ho veiessin els meus amics. O sigui que no tens formació de fotògraf. Doncs no tinc cap formació de fotògraf, estem autodidacta. Al cap i a la fi estic fent cada nit o cada dia gairebé com unes 1000 i pico fotos. Vull dir, jo trobo que la millor manera d'aprendre alguna cosa és fent-ho, repetint-ho i aprenent del que fas. Ara fas fotos a tots els famosos. Com són? Gairebé tothom així que com que jo tenia mitificat o que havia vist doncs, en pel·lícules o damunt d'un escenari o damunt d'una passarel·la o qualsevol cosa així. I és com gent normal, com tu, que estàs fent el teu treball, però que implica el seu estar oberts al públic i a l'opinió i que la gent els conegui. No t'avorreixes de tanta festa? Em segueix emocionant. L'única pena és que he acabat... Una cosa que abans m'emocionava d'aquests events era els canapés, que a mi sempre una festa amb canapés sempre era com uau, menjar gratis, no sé per què, fa temps estudiant, i ara ja és una cosa que m'avorreix. Això és el que més greu em sap, que ja m'avorreixen els canapés. Què és per tu la feina ben feta? La feina ben feta és la feina que té un plantejament, tens una idea d'on vols arribar amb aquesta feina i arribes a aquell final i fas la feina com tu t'havies proposat. T'agrada el futbol? Soc poc futbolero de televisió. O sigui, a mi m'agrada anar al camp i veure, i sentir, i veure perquè tot és diferent. És com si veus una obra de teatre a la tele. A la vida, atac o defensa? L'atac, jo crec que s'arriba més lluny amb l'atac, però jo, personalment, jo faig servir la defensa més aviat. Un lema que et funcioni? El que és difícil es aconsegueix i l'impossible s'intenta almenys. Què els hi diries als que diuen que no val la pena? Jo no puc. Jo sóc un optimista de naixement, jo sempre penso positiu en tot i fins i tot de les pitjors coses sempre intento treure alguna cosa positiu.